Bona vesprada, amics! Soc la vostra amiga Susana, esa xica tan sana que sempre té tanta gana, m'agrada molt menjar, nyam, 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 i ballar, i cantar i contar, contar sense parar. Conte tant, que sempre em diuen, quan contes, conta quants contes, perquè si no portes el compte de quants contes, mai sabràs quants contes pots contar i perdràs el compte. Uf! Quin embarbussament més embarbussat. Quin disbarat. Jo crec que ja podem començar. Sí, així que vos vaig a preguntar. Qui vol un drac? Qui voldrà un drac? Anem a contar un conte de l'editorial Bloom. Qui vol un drac? Qui vol un drac que li diuen Isaac? Seràs tu o seré jo? Qui serà? Qui voldrà un drac? Molt viu i ingeniós. Un drac menut i perdut enmig de la nit. Qui el voldrà? Oh, pot ser aquesta bruixa amb el barret punxegut. Oh, un drac és molt més divertit que un gat. Veritat que sí? Però els dracs són molt més grans que els gats i no poden volar en una granera. Són molt grossos i caurien. No, la bruixa no vol el drac. Qui vol un drac li diuen Isaac. Seràs tu o seré jo? Qui serà? Pot ser aquest cavaller tan valent i audaç. Voldrà el drac? Segur que sí. Que no el deixarà entrar en el castell amb el fred que fa? Em pense que... el cavaller té molta por. Es pensa que aquell drac el vol mossegar. No, el cavaller no vol el drac. Qui vol un drac li diuen Isaac. Seràs tu o seré jo? Qui serà? Jo pense que serà aquesta princesa dormida. Pot ser que la princesa vulgui un drac. Però mireu què passa. Oh! El drac ha embrutat de fang tot el vestit de la princesa. No, la princesa no vol el drac. Qui vol un drac li diuen Isaac. Seràs tu o seré jo? Qui serà? Oh, el pobre drac està a soletes i molt trist. Que ningú el voldrà abraçar. Ningú voldrà abraçar aquest drac. Qui vol un drac que li diuen Isaac? Seràs tu o seré jo? Qui serà? Pot ser, mireu, aquest rei i aquesta reina. Segur que volen un drac per al seu castell. Què digueu que sí? Sí, però... Oh, on estan? Han desaparegut. Els reis s'han amagat. Jo crec que... No volen un drac. Qui vol un drac que li diuen Isaac? Seràs tu o seré jo? Qui serà? A veure... Crec que ningú vol aquest drac. Ni la bruixa, ni la reina, ni el rei, ni aquest cavaller tan valent i audaç. Ni la princesa, ni tan sols aquesta fada vol el drac. Qui voldrà aquest xicotet drac? Mireu, ha d'haver algú en el món que vulgui aquest drac. Abraçar aquest drac xicotet i boniquet. Quina llàstima, allí abandonat enmig de la foscor. Però, mireu, per allí ve algú volant. Qui serà? Qui vol un drac que li diuen Isaac? Seràs tu o seré jo? Qui serà? Qui serà? Oh, és la seua mamà. Qui vol un drac que li diuen Isaac? Seràs tu? Seré jo. Qui serà?
la seua mamà, la mamà del drac Isaac, que sempre li dona molts abracers i molts besers i totes les nits el protegís. I, conte contat, ja s'ha acabat. Deixem aquest drac somiar i anem a continuar en un altre conte de dracs. I este es diu En busca del bes, de David Meyin. Jo el tinc en l'edició en anglès. I comença. En busca del bes, David Meyin. Aquest era un rei, un pare molt ocupat, que sempre anava amb molta pressa. Mireu, aquella nit li havia llançat un beset al seu fill. Pren! Però aquell beset, veu, com una bombolleta de sabó. Havia eixit volant i volant i volant per tota l'habitació. I volant i volant, el beset de bona nit se'n va escapar per la finestra. Se'n van anar volant i el bes de bona nit se'n va escapar. El príncep, desconsolat, va començar a plorar. El meu beset de bona nit! El meu beset de bona nit! Va cridar a la seva mamà, la reina. La reina va cridar a la donzella. La donzella va cridar al rei. I el rei va cridar al cavaller més valent de tot el regne. Aquell cavaller, el rei li va dir: «Ves i atrapa el bes del meu fill, el beset de bona nit». El cavaller, amb molt poca traça, va pujar al cavall. I truc, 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 truc. Plim, plam, plum. Uns quants bacs va caure. Aquell cavaller era un poc destrellat, però en una miqueta de traça, per fi el cavall va pujar i truc, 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 fins al bosc llunyà va arribar. Un bosc encantat. Aquells boscs habitaven animals salvatges, bèsties monstruoses i terribles i feroces. Allí hi havia molta foscor. N'hi havia molt de silenci. Feia molt de fred. Aquell cavaller i el cavall estaven tremolant de fred. La foscor, molta foscor, molt de silenci. I molta neu. Molta neu. Moltíssima neu. Però es van donar compte de que no estaven a soles. No. Allí, en aquell bosc encantat, enmig de la foscor, del silenci, del fred i de la neu, hi havien ossos monstruosos que grunyien. Mussols, uns os espeluznants que xillaven. I llops que tenien molta fam. Quina por! El cavall i el cavaller van començar a fugir. Ai, els monstruosos llops, els ossos, els mussols. Auxili!
Però, a veure on estan les bambolletes. Per allí, de sobte, va arribar el bes reial, aquell beset de bona nit, que mireu, com una bambolleta de sabó. Com una bambolleta de sabó. A tots va donar les bones nits. Primer, als ossos monstruosos que es van dormir. Després, als mussós espeluznants que també se'n van dormir. I als jocs que tenien tanta fam, aquell beset reial li va donar les bones nits i tots se'n va quedar dormint. I el cavall i el cavaller per fi van fugir d'aquell bosc espeluznant, aquell bosc encantat. I, per fi, quan estaven tranquils en aquella branca de l'arbre, es van sentar a descansar. Per què por, eh? Quina por que hem passat! I el beset se mos ha escapat. Cavall i cavaller allí estaven pensant el que podien fer per atrapar aquell bes. I, de sobte, aquella branca va començar a menejar-se. Cap amunt, cap amunt, cap amunt, i més amunt, fins dalt dels arbres i més allà dels núvols. Molt alt, molt alt, molt alt. Cavaller i cavall van dir, però això no és una branca, això es meneja, què pot ser això? Van acabar dins de dos forats, negres, negres com la nit, verds i... Això què és? Va dir el cavaller. Això són mocs? Oi, crec que estem al nas d'un gegant espantós, espeluznant drac! El cavall i el cavaller van dir, això és un drac! I el drac va dir, soc un drac i cavall i cavaller vaig a berenar. Nyam, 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 nyam. Però per allí va passar la bambolleta. La bambolleta del bes reial. I al nas del drac es va posar. El drac va començar a menjar el nas. Ai, quina picor, quina picor. I de sobte va fer... I el beset va així disparat. I cavall i cavaller van dir, atrapa el bes, ja el tinc. I el drac anava darrere, pareu, espereu-me. El bes van atrapar i el drac es va dir, espereu-me. I sabeu què va fer? Es va donar un beset de bona nit, el beset reial, el beset de l'amistat. I els tres amics junts van tornar al castell amb el bes reial. Quan van arribar, cavaller i cavall van dir, majestats, així teniu el vostre bes reial. El rei va dir, moltes gràcies, sí, és el meu bes. I el rei havia fet una promesa, mai tornaria a donar un bes amb pressa. I aquella nit, tots es van sentar a escoltar al rei, que tenia que contar un conte de principi a fin, fins que va arribar el beset de bona nit. I conte contat,
ja s'ha acabat. Ara anem a continuar somiant. I ara vos vull donar molts besets per a tots. Besets reials. Conte contat ja s'ha acabat. Aplaudiu si vos ha agradat. I per acabar anem a invocar al drac. Sabeu com s'invoca el drac? Jo ho sé, perquè sabeu què tinc? Tinc a les boles per a invocar al drac. Les boles del drac. Mireu, així les tinc. Les 7 boles del drac. A veure, per aquí està la primera. La primera bola del drac. Mireu. A veure, per ahí l'estrela. La segona bola del drac. Ahí, 2. 3. 4. 5. 6. I 7 boles de drac. I amb aquestes boles de drac, el drac podem invocar. I amb el conte l'invocarem i podrem acabar. A veure, on està? Així. El tinc per així. Aquest conte que per acabar anem a contar. Li arriba. Veu la princesa que de bon menjar i a la seua llança. La llança deixa escalabrat i la pobra princesa per fi s'ha salvat. S'agraïcia, Sant Jordi l'ha agarrat i a la princesa ja li ha regalat. I el conte de Sant Jordi, la llegenda de Sant Jordi, així ha acabat. La princesa Sant Jordi va salvar i aquella rosa li va regalar. El drac va vèncer i ara ja el drac hem invocat. I mireu, el drac hem invocat i un beset el podem donar. El beset de l'amistat. Aquest drac ja no és tan malvat, perquè un beset l'hem donat i amics poden ser. I molts contes podem contar fins mai acabar. I ara sí, fins un altre dia que ens tornem a trobar i els altres contes podrem contar. Adéu!